Hola, el meu nom és Taira López, soc de primer A. Avui us explicaré diferents coses, resumint com era Barberà del Vallès antigament, on està situat el bosc de Santiga i com arribar, quins animals viuen al bosc, informació sobre la sortida que van fer, les cadenes tròfiques que hi ha al bosc i consells per mantenir el bosc més net. La diferència entre el Barberà d'abans i el Barberà d'ara és que abans hi havia més bosc, encara que ja hi havia cases, però eren com més antigues. Des d'aquella època ja existia la ramaderia. Per això hi havia cases al mig del bosc. El bosc de Santiga està situat entremig de la ciutat de Barberà del Vallès i el polígon industrial de Santiga. Es pot arribar de Barberà al bosc pel carrer Vendreda i es pot arribar del polígon al bosc per l'avinguda del Castell de Barberà. El bosc gairebé no ha canviat. El que ha canviat ha sigut l'entorn del bosc, la ciutat i el polígon. No ha canviat perquè l'Ajuntament ha protegit el bosc impedint que desaparegui. La guineu és un depredador d'aquest bosc. Menja conills, els quals també habiten al bosc. Els conills són herbívors, això vol dir que s'alimenten d'herba. Aquesta crec que és l'única cadena tròfica de tot el bosc. Unes de les espècies productores són l'alzina i el pi. El fruit de l'alzina és l'anglans, que és el que mengen els porcs senglars, i el pi, que produeix pinyes, que és el que mengen els esquirols. Els noms científics són, el de l'alzina és Quercus ilex i el del pi, Pinus. Unes de les espècies consumidores són la guineu i el porc senglar. La guineu és un mamífer i el porc senglar també. La guineu menja el conill i el porc senglar menja aglans. Es reprodueixen com tots els mamífers del món. La sortida em va agradar, però tampoc era res d'un altre món, perquè jo abans anava la gran part de dies a caminar per allà amb la meva família. Al taller vam aprendre com utilitzar una brúixola i noms de plantes i moltes coses més. Com el bosc és important, ja que és un corredor biològic, cal tractar-lo bé, és a dir, no llençar la brossa a la natura, sinó guardar-lo a la butxaca o a la motxilla. No passar pel mig del bosc, sinó pels camins que hi ha fets. I estar en silenci per respectar la fauna. La conclusió és que hem de cuidar el bosc, ja que és fonamental. Gràcies per escoltar-me i fins aquí el meu vídeo.